La reforma de l'escola Perú ja està en marxa. Durant l'estiu s'han rehabilitat la façana de l'edifici i la balconada, que fins ara estava protegida amb una xarxa per evitar despreniments. En aquests moments el que ens queda és acabar tot el que és el tema de cuina. Fins ara teníem servei de càtering, ara tenim cuina, vestidors per professors i una sala per guardar material i lavabos del pati. A part d'això també tindrem una zona de terra, tindrem un sorral. Ara que ha començat el curs, les obres es faran fora de l'horari escolar per no interferir en les classes. Tot i això, avancen a bon ritme i es preveu que els treballs acabin durant el mes de setembre. Una notícia que pares i alumnes han rebut amb molta il·lusió. Estem molt contents perquè és això, eren obvietats, no? Una escola que anava quedant degradada, que falten equipaments, que el pati, que les parets, que amb moltes mancances. Començarà l'escola. Y la verdad es que es una agradable sorpresa encontrar que es manté el edifici y que se te cura del patrimoni. M'agraden molt les reformes que han fet, sobretot de la cuina, perquè trobo que el menjar serà més bo i tot serà millor. Aquesta ampliació i millora de l'escola suposarà una inversió de prop de 600.000 euros.